Josep Llorenç Artigas neix a Barcelona el 1892. La seva formació és a diverses acadèmies, escoles de la ciutat. Ell comença en el camp de la pintura, el dibuix, diverses arts. Ell comença també formant-se com a crític d'art. El 1914, amb 21-22 anys, ja està treballant com a crític d'art, però el 1917, després d'entrar a l'Escola Superior dels Bells Oficis, que dirigia Francesc Galí, és quan descobreix la ceràmica. Per ell la ceràmica serà molt important, serà la descoberta de la seva vida, tenint a Francesc Quer com a guia inicial que li obre les portes a un nou món. La ceràmica li aporta per ell l'expressió de la seva personalitat i a partir de l'any 21, i sobretot a partir del 22, els viatges a París i l'establiment a París seran l'inici de la seva carrera que el durà al màxim reconeixement internacional com un dels grans artistes catalans del segle XX. Home, el pare va anar a París perquè era, en aquell moment, el pol central de la cultura a Europa. Abans havia sigut Roma, després va ser París. I en aquell moment qualsevol artista, hi va anar el Picasso, hi va anar el Miró, hi van anar tots els que podien, molts no podien. Artigas és important perquè va fer una ceràmica diferent de la que es feia. Va fer una cosa, va treure tot, va deixar només l'esmalt. Per ell l'esmalt era el més important. També era important la forma, però sempre va utilitzar formes que surten, que són de sempre. N'hi havien hagut abans altres, però l'empenta que li va donar l'Artigas és extraordinària. Va ser ell el que va obrir el camí, el treball de la ceràmica i elevar-lo a obra d'art. Els referents amb els seus esmalts, que cada esmalt era únic, eren els xinesos. Els xinesos de les èpoques bones, perquè els xinesos també van tenir èpoques decadents. Com que és una història molt llarga de la ceràmica, des dels començaments que són els homes primitius. Doncs el referent era això, d'anar directe a l'essencial. L'essencial era l'esmalt, la qualitat de l'esmalt, la seva opacitat, el seu brillo. O sigui, arribar a parlar amb un llenguatge que és universal, perquè tothom l'entén. O no l'entén, alguns no l'entenen. Tenia uns esmalts extraordinaris, molt bons, perquè ell s'havia inspirat molt en la ceràmica del període Sung, xinesa. Més que la japonesa, la xina, del període Sung. I allà ell va veure que hi havia uns esmalts preciosos i ell va investigar molt, inclús va escriure un llibre sobre els esmalts. Els esmalts són tan macos com les plomes sobre els ocells.